La proliferació d'establiments, hotels i espais dedicats als tractaments termals i de benestar ha viscut una autèntica eclosió en els últims anys. Un tipus de turisme que cada cop guanya més adeptes, que ha permès diversificar l'oferta en temps de crisi, però que no té una regulació específica. Aquest és un dels punts que s'ha tractat aquest cap de setmana al Saló Internacional Cosmo Bellesa, a l'Hospitalet del Llobregat, on, Núria Bacardit, s'hi poden trobar totes les novetats del món de l'estètica i també del benestar personal. Sí, és clar, pel volum de gent que està venint aquí, que el que és l'estètica, el benestar, la bellesa, la cura personal, atrau moltíssim la gent per veure demostracions com aquesta, un tractament antienvelliment innovador. Dèiem que atrau molta gent perquè desfilaran entre ahir, avui i demà 100.000 persones pel Saló Cosmo Belleza. Venen professionals, però també usuaris, clients d'aquestes noves tècniques, de cremes, de màquines i estris per la cura personal. Són 3.000 metres quadrats, uns 300 expositors, una mica menys que l'any passat per la crisi. Es pot veure, per exemple, ho hem pogut veure aquest matí, la destresa del perruquer nord-americà Michael Schon, que és el perruquer de les estrelles de Hollywood, que ha fet una de les seves demostracions també de màquines innovadores per rejovenir, per aprimar, per fotodepilar, per exemple, o una tècnica també que hem vist, que ve de Turquia, que són uns peixos que es diuen garra rufa, que succionen les cèl·lules mortes de la pell de peus, mans i colzes. Catalunya concentra el 70% de les empreses a l'Estat proveïdores de productes cosmètics, però a part de veure aquests productes, aquí també hi ha hagut espai pel debat, espai per la reflexió, i en aquest sentit s'han fet unes jornades de termalisme i wellness. El turisme de la salut diuen que és el futur d'aquest sector. Prova d'això és l'augment de l'oferta. Del 50% de l'oferta que hi ha actualment a Catalunya s'ha creat de nou o s'ha anat renovant en els últims 10 anys. Actualment hi ha 10 centres viles termals, 20 balnearis, 3 centres termolúdics, 2 centres de talasoteràpia, i a tot això s'hi ha d'afegir també l'oferta que inclouen els hotels o els espais urbans, que ja sumen més de 400 a Catalunya. És per tot això, davant d'aquesta oferta que hi ha tan gran, que tot el sector demana una regulació específica.